Hola, bon dia a tothom. Avui venim a parlar sobre veganisme i medi ambient. I és que al parlar de veganisme, diverses persones m'han sortit amb l'argument de que en un món on tota la població fos vegana, es necessitarien moltes més terres per conrear tots els cereals i les verdures per tothom i que, a més, les persones veganes consumeixen molta soja, que a vegades és transgènica i molt perjudicial pel medi ambient. Per tant, segons aquest argument, si el que t'interessa és cuidar el planeta, potser no és una bona idea ser vegana, no? O potser sí. Doncs en aquest vídeo explicarem per què aquests arguments són completament erronis i parlarem de molts altres factors relacionats amb l'ecologia i el medi ambient que deixen claríssim que si el que t'interessa és cuidar el planeta, l'opció que tens més a l'abast per reduir al màxim el teu impacte negatiu a la Terra és simplement ser vegana. Criar altres animals per menjar-nos-els requereix quantitats massives de terrenys, d'aliments, d'energia i aigua i causa un immens patiment a altres éssers. Per fer-nos una idea, cada segon estan matant a 2.000 animals de granja als escorxadors del món. Això no només és una gran injustícia i la causa d'immenses quantitats de dolor i patiment, sinó que, a més, comporta moltes implicacions en altres àmbits que solen passar desapercebudes. Llavors, en aquest vídeo ens centrarem en les implicacions medioambientals que comporta la ramaderia, la pesca i el sector agricultor que cultiva aliments per alimentar en aquests animals de granja. I és que al planeta Terra, on actualment hi viuen al voltant de 7.700 milions de persones humanes, s'estima que un 10% de tota aquesta població mundial està en situació de pobresa alimentària i desnutrició. Hi ha persones que es pensen que la fam al món és causada per la sobrepoblació humana. Hi ha massa gent i els recursos que tenim a la Terra no són suficients per alimentar tothom. Però això no és completament cert, ja que aquest número es queda bastant petit quan el comparem amb els més de 70.000 milions d'animals de granja que estem criant anualment al món perquè després els humans puguem consumir els seus cossos. Com us quedeu si us dic que cada dia la població humana beu uns 20.000 milions de litres d'aigua i consumeix uns 9.500 milions de quilos de menjar, però que tan sols les 1.500 milions de vaques que es crien a la Terra beuen 1.700 milions de litres d'aigua al dia i consumeixen 61.000 milions de quilos de menjar. I dic tan sols perquè aquí no estem incloent tots els litres d'aigua i tots els quilos de menjar que consumeixen les altres espècies que es crien massivament al món, com els 700 milions de porcs o les 24.000 milions de gallines. Llavors, si mirem aquest gràfic, veiem que per tal de produir 1 quilo de vedella es necessiten 16 quilos de cereals. Què passaria si traiem l'animal intermediari? Doncs que aquests 16 quilos de cereals no es convertirien en 1 quilo de carn, sinó que anirien directament al consum humà i podrien alimentar a moltíssimes més persones. Per tant, el problema de la fam al món no està tan relacionat amb la sobrepoblació humana, sinó amb la població humana consumidora d'altres animals. Tornant al famós tema de la soja, més del 70% de les collites de les plantacions de soja del món van a alimentar el bestiar. Tan sols un 6% de la soja mundial s'utilitza pel consum humà. La resta s'utilitza per fer olis vegetals i altres productes no alimentaris com biodièsel. Llavors, això és molt fort, perquè estem dient que la soja, aquest aliment que ens preocupa tant i que està involucrat en la destrucció dels ecosistemes, en la generació de conflictes, doncs resulta que la major part d'aquestes plantacions van alimentar, com era d'esperar, el bestiar, que després serà assassinat per tal que els humans ens puguem menjar la seva carn. Llavors, si a banda de pensar en la soja, pensem en tots els camps de conreus que hi ha al món i comencem a utilitzar els aliments que s'hi produeixen per alimentar la població humana, n'hi hauria prou com perquè més de 10.000 milions de persones visquessin sense passar gana aquí, al planeta Terra, i a més, tindrien prou recursos i prou espai com per reforestar boscos i treballar per la recuperació d'ecosistemes que actualment ens estem carregant. Tot i així, hem triat que hi hagi persones que moren de gana mentre dediquem el 77% dels conreus mundials a alimentar a milions d'animals per després consumir-los a ells. Llavors, aquí hi ha una altra dada impactant, i és que més del 80% dels infants que passen gana al món viuen a països on els cultius dels seus conreus s'estan donant al bestiar i que després els països occidentals són els que es mengen aquest bestiar.
O sigui, s'estan conreant unes terres per produir aliments per uns animals que després es consumeixen a una altra part del món. Com pot ser que haguem arribat aquí? La veritat és que és algo bastant rebuscat perquè estem literalment robant els recursos d'altres països i donant suport a un sistema completament injust i completament innecessari. Però què passaria amb les terres si visquéssim en un món vegà? Doncs com que els conreus es consumirien directament, es necessitarien conrear moltes menys terres, ja que per alimentar a una persona vegana tan sols es necessiten 674 metres quadrats de cultius l'any, mentre que per alimentar a una persona omnívora, o sigui que menja carn, es necessiten conrear 18 vegades més terrenys, o sigui, uns 12.140 metres quadrats de terreny l'any. Abans hem dit que s'estan utilitzant un 77% dels camps cultivables a la Terra per alimentar el bestiar. Llavors, això equival a 1/3 de tot el terreny terrestre que hi ha a la Terra, o sigui, sense comptar els mars i els oceans. Llavors, en aquest gràfic, fins i tot podem veure que només s'utilitza un 20% de tots els terrenys cultivables a la Terra per cultivar aliments vegetals pel consum humà, quan després són aquests aliments vegetals els que ens acaben aportant la major part de les calories. També diem sovint que és necessari estalviar aigua, però és que la gran culpable del consum d'aigua potable al món torna a ser la ramaderia industrial, utilitzant 1/3 de l'aigua dolça del planeta. Per exemple, als Estats Units, l'ús domèstic d'aigua és del 5%, però és que ara ve la part interessant. Per tal de conrear els camps destinats a produir aliments pels animals de granja, s'utilitza el 55% del total de l'aigua que es consumeix. O sigui, més de la meitat de l'aigua potable d'un país sencer va a produir aliments per les vaques, les gallines, els porcs, per tots aquests animals que després enviaran a l'escorxador per tal de que els humans es puguin menjar els seus cossos. I és que es necessiten més de 15.000 litres d'aigua per produir tan sols 1 quilo de carn. En aquesta foto veiem que s'han utilitzat 4.000 litres d'aigua per produir un bistec que sol pesar uns 200 grams. O sigui, si us hi fixeu bé, la paraula es va escriure amb ampolles d'1 litre d'aigua. Llavors, per altra banda, es necessiten tan sols 1.500 litres d'aigua per produir 1 quilo de blat. Quanta aigua estalviaríem si deixéssim de consumir carn d'altres animals i ens alimentéssim de verdures, de cereals i de llegums? I ara m'agradaria parlar dels gasos d'efecte hivernacle i de la contaminació de l'atmosfera. L'Organització de les Nacions Unides del Menjar i l'Agricultura, que les seves sigles són la FAO, va publicar un informe l'any 2006 dient que l'agricultura animal, és a dir, la cria d'animals pel consum humà, és responsable del 18% d'emissions dels gasos d'efecte hivernacle, superant les emissions totals del sistema de transport conjunt, que generen un 13% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I aquí estem incloent tots els combustibles fòssils que es creen pel transport terrestre, pel transport aeri i pel transport marí. Llavors, aquest número ja és bastant elevat de per si, però gràcies a un estudi de l'organització World Watch Institute, que es dedica a la recerca medioambiental, doncs s'ha descobert que aquest percentatge és erroni i extremadament conservador. I això per què? Doncs perquè aquest estudi, les dades de la FAO, no compten les contribucions als gasos d'efecte hivernacle que tenen factors molt importants com la respiració dels animals de granja, que equivaldria a 8.769 milions de tones anuals de CO2, ni la deforestació que comporta criar i alimentar a tants milions d'animals, ja que cada segon s'han de talen entre 0,5 i 1 hectàrea d'arbres a les selves de l'Amazones per tal de produir alimentació i habilitar espais per criar tots aquests animals. I llavors, tots aquests arbres que s'estan talant estaven emmagatzemant CO2. Quan es talen aquests arbres, el CO2 s'allibera a l'atmosfera i contribueix a l'escalfament global. A més, la FAO va subestimar la contribució del metà que alliberen els animals de granja en l'escalfament global del planeta i també va considerar per aquest estudi que hi havia molts menys animals de granja dels que realment hi ha. Ni va comptar tampoc els processos i els materials d'empaquetament que també contribueixen a l'alliberació de gasos d'efecte hivernacle i que estan directament relacionats amb les indústries que venen animals o les seves secrecions com a producte. Així doncs, els investigadors d'aquest estudi van arreglar totes aquestes dades errònies i va resultar que la suma total de gasos d'efecte hivernacle que alliberen els animals de granja és d'unes 32.000 tones per any, equivalents en CO2. Llavors, per tant, aquest número representaria un 51%
de totes les emissions de gasos d'efecte hivernacle mundials, que és un percentatge gegantesc. I ara que estem parlant de contaminació i de gasos d'efecte hivernacle, m'agradaria destacar el cas dels nitrats, ja que és un tema que ens toca bastant de prop. Els nitrats provenen principalment dels excrements dels animals i dels fertilitzants químics que s'utilitzen en els conreus. I, a part de contaminar aigües potables, estan relacionats amb la producció d'un dels pitjors gasos d'efecte hivernacle, que és l'òxid nitrós. Llavors, per què ens toca especialment de prop aquest tema? Doncs perquè el mes passat, al juny del 2020, van sortir una sèrie d'articles i notícies explicant que Espanya és el país de la Unió Europea que més carn consumeix i que s'havia trobat que el 40% dels aqüífers espanyols estan en perill degut a la contaminació per nitrats que provoquen la indústria agrícola i la indústria ramadera. Llavors, per exemple, a Catalunya mateix, fins fa poc, adobaven els camps amb els purins dels porcs, o sigui, amb els seus excrements, entre d'altres. I això contaminava moltíssim, ja que després, al regar o al ploure, tots aquests nitrats arribaven als aqüífers i els intoxicaven. I com que alts continguts de nitrats en l'aigua són tòxics per la salut humana, a part de contribuir en l'escalfament global del planeta, a Europa s'ha de gastar cada any més de 3.200 milions d'euros per tal de netejar aquests aqüífers de nitrats. I, no tan sols a Espanya, sinó en tota Europa. Llavors, com que a Espanya hi ha una contaminació molt elevada per nitrats, la Comissió Europea el mes passat va donar un ultimàtum als polítics espanyols perquè actuessin al respecte per tal de reduir aquests nivells de contaminació per nitrats en els aqüífers del país espanyol. Doncs ja que hem començat a parlar del tema de l'aigua, ha arribat el moment de parlar de tots els animals marins i de com influeix la seva pesca a la salut dels oceans i a la biodiversitat marina. La dada més impactant, que potser haureu sentit abans, és que un estudi del 2006, publicat a la revista Science, va concloure que l'any 2048 podria ser que ja no hi haguessin peixos als oceans. I és que cada any es pesquen de 80 a 100.000 milions de tones de peixos. I aquí hi ha una dada bastant trista, una part bastant trista de la indústria pesquera, i és que és tan i tan gran la quantitat de peixos que es pesquen l'any que ja no es parla del nombre d'individus que moren, sinó de les tones que pesen aquests peixos que s'estan pescant. Però s'estima que si es poguessin comptar els peixos que cada any es pesquen als oceans del món, serien uns 2,7 bilions d'animals l'any. O sigui, un 2, un 7 i 11 zeros al darrere, que és un número extremadament immens. Llavors, aquí hi ha una altra dada bastant impactant i bastant trista, i és que per cada quilo de peixos que es pesquen hi ha fins a 5 quilos d'altres espècies marines que es llencen per la borda. O sigui, que són víctimes també de la indústria pesquera i després de ser capturades, llencen un altre cop per la borda. I aquí incloem peixos i altres animals com dofins, foques, taurons i fins i tot balenes, que no són d'interès pel vaixell de pesca en concret, que normalment busca una espècie determinada de peix o d'animal marí, i que un cop ha pescat, els torna a llançar per la borda perquè no en faria res. Però la pesca no és l'única responsable de l'extinció d'espècies. Si tornem als ecosistemes terrestres, s'estima que cada dia s'extingeixen més de 100 espècies al planeta, incloent insectes, plantes i animals, degut a la destrucció de les selves tropicals. Llavors, les selves tropicals, com segurament haureu sentit abans, són els pulmons del planeta. És com si respiressin CO2 i exhalessin oxigen. I l'agricultura animal, o sigui la indústria càrnica i les indústries que treballen per produir productes d'origen animal, són les responsables del 91% de la destrucció de la selva amazònica. Segons un estudi publicat a la revista Scientific American, cada segon es destrueixen entre 0,5 i 1 hectàrea de selves tropicals. Crec que això ho he comentat anteriorment en el vídeo. I és que aquesta dada seria equivalent a que cada segon s'estessin talant la mida d'un camp de futbol d'arbres en la zona de la selva amazònica. I, com no, la causa principal d'aquesta deforestació és la cria i l'alimentació dels animals de granja. La sobreexplotació i el conreu dels camps per alimentar a tots aquests animals són la causa principal de molts problemes mundials, de l'extinció d'espècies, com acabem de comentar, de que hi hagi zones mortes a l'oceà, de la contaminació de l'aigua, de la destrucció de l'hàbitat. La deforestació i la pesca massiva en zones on hi ha espècies en perill d'extinció també són uns grans contribuïdors,
a part de la caça per oci de segons quines espècies i de la contribució que hi tenen l'ús de moltíssims pesticides, herbicides i fertilitzants en la producció de conreus pel bestiar, que després acaben contaminant les aigües. Tots aquests factors han sigut els principals determinants de que actualment ens trobem amb l'extinció massiva més gran que hi ha hagut al nostre planeta Terra en 65 milions d'anys. Com podem permetre l'èxit d'un sistema que assassina, tortura, contamina i posa en perill a tots els éssers vius de la Terra, incloent els éssers humans i les nostres futures generacions? Encara tenim temps d'actuar, encara tenim temps d'evolucionar cap a un sistema basat en plantes, on hi hagi un estil de vida basat en el respecte cap als altres éssers vius que conviuen al món amb nosaltres. Si visquéssim en un món vegà, produiríem un 50% menys de diòxid de carboni, utilitzaríem 11 vegades menys petroli i necessitaríem 13 vegades menys aigua i 18 vegades menys terrenys que els que necessitem actualment per alimentar a una població omnívora. No creieu que val la pena? Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu la informació d'algun article o dada en concret, deixeu-ho als comentaris i us passarem el link. Moltes gràcies per seguir-nos i mirar els nostres vídeos i ens veiem molt aviat. Adeu!